benvinguts. Amb l'Aire Sobirà és la quarta vegada que exposem aquest artista. És la quarta vegada que entrem en el seu espai, en el seu món, la seva sensibilitat, a la seva estètica femenina, aquest món subtil, suau, vaporós, tranquil, obert, lliure, net, transparent. Ens va agradar la primera vegada que la vam veure. Vam veure aquesta ànima que alguns artistes ja porten a dintre i que la deixen veure clarament des del principi. I no ens ha decepcionat. És una jove artista de Blanes i s'atreveix a el que pocs artistes s'han atrevit, que és entrar dintre del món del paper i l'aigua. La delicadesa que té un paper, la fibra, la textura, el gruix, tota aquesta textura que va tenint, tot aquest espai net, rugós, tou, flexible. Quan li cau l'aigua, el que fa, simple i senzillament, és empapar-ho, és tacar-ho, és impregnar-ho. I fa que no es pugui retocar, com hem dit molt, no? És a dir, l'aigua cau sobre un paper esponjós, s'obre, es dispersa, es taca, s'impregna. En el cas de l'Aire Sobirà, en el cas de la seva obra, això, quan ens hi apropem, ho veiem molt clarament, veiem com ha deixat caure aquesta aigua aquí amb un sutil pigment de color que neix quasi ben al blanc i que va avançant cap als colors més intensos. Però amb un control sobre l'atmosfera total de l'obra molt interessant. Per què? Perquè el no permetre rectificar fa que l'aigua obri el seu propi espai i en el cas que s'insisteix, s'embruta el paper, es tapa i tota aquesta atmosfera de fragilitat es trenca. Ens va agradar l'atreviment de partir de zero i tacar, i deixar que l'aigua fes la seva pròpia expressió. La intervenció seva, quan l'aigua ha tocat el paper, és molt relativa, perquè ha de deixar que sigui la pròpia esponjositat de la fibra del paper que corri. Ella la pot jugar-hi, però no. Llavors fa que tingui la composició mentalment molt clara del que vol arriscar, del que vol fer. Però el que és important és que l'obra, quan està acabada i la veiem aquí davant, ens continua sorprenent aquest domini, aquesta fragilitat, aquesta transparència que té el color cap al fons, cap a la llum. El blanc es torna llum darrere del seu color. I et poden recordar sedes, et poden recordar ales de papallona, et poden recordar fibres molt volàtils. I aquesta netedat que finalment impregna i lliga tota la seva obra li donen aquesta sensació neta, fràgil, que comentàvem al començament. Per damunt de tot, una estètica femenina, sens dubte, una personalitat acusada, voluntariosament atrevida, arriscada fins al punt d'estar al límit de fer malbé l'obra, però amb això aconseguint resultats espectaculars. Hem emmarcat l'obra de dues maneres, més ben dit, algunes peces estan emmarcades i les altres estan sense emmarcar. Estan sense emmarcar precisament perquè ens puguem apropar a l'obra i sense cap interferència ni cap filtre puguem arribar a descobrir això que estàvem comentant ara. La petita primera taca d'aigua en el paper. Podem entrar dintre i veure la sutilesa d'aquests espais, l'atreviment d'aquests altres, aquestes fragilitats aquí dintre, aquestes ales de papallona, sobretot aquesta llum que deixa anar el paper des de darrere cap al davant. En lloc es fa malbé, vol dir que conserva i domina el que està fent. Continuem amb ella, continuem disfrutant d'aquesta obra màgica, d'aquesta obra que dona il·lusió, ganes de viure, atreviment.
Pensem que és una bona exposició per començar aquest nou any. Pensem que és una bona exposició d'un artista jove, d'un artista de Blanes, per entrar en aquest 30è aniversari de la galeria, que ben preparat i que hem canviat i que hem mogut per les circumstàncies que estem ara. Però, sens dubte, us recomanem aproximar-vos i tenir aquesta experiència davant de l'obra de l'Aida Subirà. Una gran artista, una jove artista d'aquí, de prop, de casa nostra, que és el que ens agrada, descobrir-los i ensenyar-los a vosaltres, no? Tot, com sempre, per vosaltres, per al programa de la galeria i perquè us arribi aquesta proposta diferent, original, única i variada de l'art. Gràcies per ser-hi i continuarem parlant de l'Aida Subirà.